Bon dia, Nofre. Avui, a primera hora del matí, hem conegut la notícia de mort del jove poeta eivissenc Manel Marí, de només 42 anys. Havia passat part de la seva vida, la seva trajectòria a València i també a la seva illa natal. Ha mort a la capital del Túria a causa de les complicacions derivades d'una grip i d'una infecció pulmonar. En la seva trajectòria literària va ser guanyador de diversos premis a les Balears, entre ells el Baladre de l'Institut d'Estudis Eivissencs, el Mallorca o el Ciutat de Palma. El seu darrer treball, Tabernàries, havia estat reconegut també amb el Premi València Alfons el Magnànim. Llicenciat en Sociologia, articulista, traductor i guionista, deixa una obra poètica d'11 llibres publicats. Arrencava l'any 1999 amb poemes en gris. Marí, que tenia una filla petita, era un dels poetes més prometedors en llengua catalana. També havia col·laborat amb IB3 en l'elaboració de diferents guions televisius.